Una mare que ha mort parla viva des del firmament. Res mai no morirà. El corrent flueix, el vent bufa, el cor batega. Res mai no morirà. Un experiment sobre escultures vives. La muerte es solo una palabra que se queda atrás cuando se ama. El que ama arde, y el que arde vuela a la velocidad de la luz. Porque amar es ser lo que se ama. Declaració d'amor en plena agonia entre una monja i un aventurer. T'estimo. Més que qualsevol altra cosa. T'estimo més que els nens. Més que els camps que vaig sembrar amb les meves mans. Més que l'oració del matí. Més que els aliments i a la pau. T'estimo més que la llum del sol. Més que la carn o el plaer. Més que un dia més. T'estimo més que Déu. Una altra declaració d'amor en l'agonia. Només em queda aquest darrer sospir. Fes servir aquest darrer sospir per elevar-te cap a l'eternitat. No el desaprofitis parlant amb mi. He desaprofitat tota la meva vida. Utilitzaré aquest darrer sospir per dir-te que sempre t'he estimat. Prefereixo ser un fantasma voltant al teu costat, com una ànima condemnada que entrarà a l'eternitat sense tu. Pel teu amor no em convertiria en un esperit solitari. Un artista veu allò invisible. Els veig, ni els veig. Pugen junts la muntanya. I van al ferrer, i Lisa, i el cavaller, i Raba, i Jones, i Jones. L'amor severa els convida a dansar. Van agafats de les mans i ballant formen una llarga cadena. Conduint-los endavant de tot va la mateixa mort, amb la dalla i el rellotge de sorra. L'últim és Jones, porta el llaüt i camina d'esquenes. Ja se'n van tots, fugint de l'alba, en una dansa solemne cap a la foscor. Mentrestant la pluja els neteja els rostres, solcats per la sal de les llàgrimes.